Este és un missatge per aquesta gent que menja el paelló, tat? I després diuen que estan gordos. Clar que estàs gordo, redei. I aquesta gent que quan s'acaba de fer la paella i fiquen el paelló ahí damunt la taula, està aixina pegant ullar al paelló per veure si no s'acaba l'arròs, saps? Perquè fiquen els plats primer per la gent normal. I sé que està ahí en una ànsia terrible, mirant i pegant ullar de paelló, que es mor de fam, tat? I després, una vegada ja s'han servit tots els plats, se tiren damunt del paelló, tat? Sempre n'hi ha 3 o 4 espavilats que diuen, no, jo menjaré el paelló. Clar, malparit, clar que menjaràs el paelló, si ja se veu que estàs gordo. Clar que menjaràs el paelló, i perquè s'ha servit antes els platerets, que si no te'ls fotries tu també, tat? El socarrat és el que te fa gordo, que estàs ahí ja, quan tu has fet el teu circulet, no?, que diuen el cavallonet, no has fet així en el paellonet, i després al costat hi ha un altre i tu vas tirant mà d'ahí menjant i dius, no, jo me controle, no te controles, perquè quan vas menjant tu ja estàs tirant d'ull a esquerra i dreta a veure què pots agarrar, tan malparit, i quan queda el socarrat ahí rascant pa tirar-te-ho dins també, i després dius que estàs gordo, no sé per què estic gordo, diu, perquè menges el paelló i te menges el socarrat, malparit. Ai, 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 ai! Esta gent mala sombra, tal de paellonet, ve, d'estar.